M'agradaria dir que sembla que el guionista d'aquesta obra de teatre espantosa que vivim, el guionista de l'estat espanyol, deu ser un sàdic irredent. Perquè el dia que precisament celebrem l'empresonament del nostre govern legítim, ens venen amb unes sentències inacceptables des de tot el punt de vista. És la imbecilitat jurídica portada fins als extrems. Han empresonat a polítics que havien tornat a omplir d'ètica la paraula de polític. Quedi clar. M'he de calmar una mica. No, sí, per què? El que... Deixeu-me dir que no s'entén que persones com el Jordi, l'estimadíssim Jordi Cuixart, l'estimadíssim Jordi Sánchez, el molt estimat Oriol, Raül Romeva, no em deixaré ningú, per Déu, Josep Rull, Jordi Turull, estimadíssim Jordi Turull, ajudeu-me, va. Moltes gràcies. No, els que estan aquí. Com es pot entendre que una dona com la Dolors Bassa estigui al Puig de les Basses? Com es pot entendre? Com es pot entendre que la molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya estigui a la presó per haver permès exercir els diputats? Sabeu, cadascú ens hem de tensar l'arc. Hem de tensar l'arc. Cadascú des d'on li toqui. Les iaies imaginant receptes per les fiambreres carmanyoles, perdó, que vindran. Teixint jerseis per si farà fred, que potser en farà. Els joves organitzant-se, cadascú des del seu lloc, tensant l'arc. Perquè entre tots, només entre tots, podem solucionar aquest problema que tenim al davant. Un amic, en David Fernández, que està per aquí, un dia fa 8 mesos va dir que teníem d'omplir els carrers per buidar les presons. Doncs ve aquest moment. Està venint aquest moment. I per acabar, vaig tenir el privilegi, i dic bé, el privilegi de ser diputat durant 2 anys al Parlament de Catalunya, l'11a legislatura. Una 11a legislatura plena de risc i d'honor. I davant, per favor, no es pot admetre res més que la unitat estratègica. No es pot admetre res més. Els ciutadans entenem la diversitat de les opcions polítiques i que cadascuna ha de defensar els seus posicionaments. Mare de Déu. És igual, m'enteneu bé. Però davant d'una emergència nacional com aquesta, unitat. Us ho exigim. Us ho exigim. Us ho exigim. Adéu.